Continua la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar d'assaig. Parlar d'assaig, un assaig molt especial al voltant de la poesia de Marc Granell, que ha fet Ramon Córdoba Caro i ha publicat la Universitat Jaume I de Castelló. Ramon, benvingut. La poesia de Marc Granell. Conta'm, què en trobem en aquest llibre? Bé, el llibre en realitat és una adaptació de la tesi doctoral que vaig presentar el 2012 a la Universitat Jaume I i és l'estudi més o menys en profunditat de la seva obra, perquè és que no s'havia fet fins ara. Marc Granell per a mi és una figura fonamental de la poesia contemporània valenciana i l'únic que hem trobat són alguns estudis parcials i en revistes especialitzades. En realitat no tenim cap llibre que hagi estudiat la seva obra. Com he dit, el llibre es pot dividir bàsicament en dues parts. La primera seria més historicista, és la poesia dels 70, l'època del canvi de la dictadura a la democràcia. I després analitzo d'una manera així, diacrònicament, tota la seva obra. És el gran llibre, que és Llarg camí llarg, que ja és un títol emblemàtic i que en realitat obri tots els temes que després tractarà. Però si t'assembla, anem a analitzar un poc les dues parts del llibre. La primera, diguem, és el context lingüístic i sociocultural en què naix i s'implementa la poesia de Marc Granell. I això és anys 60, i això és anys 70. Com era? Quina importància té i què paper juga Marc Granell en aquest context? Sí, sí, els anys 70 són una època molt interessant, perquè, he dit, és el canvi. Marc va començar la carrera de filosofia i filologia, no les va acabar, però ell sí que és important en la seva vida, perquè ell contacta tota el que era la cultura de l'època, no? Amadeu Fabregat, Josep Piera, per exemple. Carfresca, que se torna a presentar ara. Sí. I és que crec que, encara que ja fa molt de temps, els anys 70, no? Però això podria ser... L'haurem de reprendre per a reviscolar una miqueta la poesia, la nostra poesia, no? Perquè és, encara que està dedicat a Marc Granell, és poesia, el llibre, per a mi, sí, és realment, la poesia és el gènere més malparat o més abandonat de tots, no? Creus que tal vegada, perquè no tenim cultura poètica? No tenim cultura poètica, i la poesia és... crec que ara, justament, Marc Granell, en l'última part, comentarem, ell s'està dedicant als xiquets, a les escoles i a la gent jove, no? Literatura per a jovens, perquè sap que és el futur. I començant per això, per la lluna que riu, per exemple, d'uns poemes que són aparentment molt senzillets, però que en realitat ja contenen el germen de la seva... del seu vessant crític, social, sobretot també de defensa de la natura, que és el que va tirant ara, no? A nivell temàtic. I podem dir que, sí, la primera part és historicista, però al mateix temps, dins d'aquesta primera part ja és, també tota la seva obra està dividida cronològicament. Anem a centrar-se. Quines etapes podem trobar dins de la poesia de Marc Granell? Sí, bàsicament són tres etapes, no? Una etapa d'aprenentatge dels anys 70, bàsicament, anirà per dècades, però clar, dir l'any 70 no és correcte perquè l'any 70 no escrivia. Va començar a acabar l'any 75, aproximadament 74-75, la primera part de Llarg camí llarg, que la fa en castellà, però que després l'adapta al valencià i es publicarà posteriorment. Quines influències tenia Marc Granell en aquell moment, en aquesta etapa? Marc Granell, la influència bàsicament és Estellers. De fet, en el llibre n'hi ha un poema inèdit, que no l'ha publicat, que és dedicat a Estellers, no? I, bueno, també com ell s'ha interessat molt per la literatura, per exemple, anglosaxona, i sobretot alemanya, doncs també l'existencialisme. Un dels grans temes de Marc Granell, que m'ha interessat de sempre, és la metafísica, però més que metafísica, existencialisme, no? Hi ha uns poemes que són, diríem, molt clars, molt evidents, de com una persona que té... Perquè ell també va patir, l'any 90 va patir una depressió nerviosa, no? I com ho plasma en la poesia, no? Que quan, diu que la persona quan desperta diu, ja estic despert una altra vegada, voldria estar dormint perquè no sé quins perills o quins angoixes m'esperen durant aquest dia, no?
Pues és la poesia assistencial, bàsicament, i la poesia social, és a dir, aquesta hi és, fonamentalment. Això en quant a les etapes, però parlem ara de les seues idees. Quines idees transmet la poesia de Marc Graner? Quines són les idees que defensa ell? Ell es preocupa molt per l'actualitat, pel món, per la crisi, però la crisi moral, sobretot, la crisi d'idees, i més que res, ell és... Intenta que els lectors, que la gent, pense que vivim en una societat consumista i que estem manipulats pel poder. Això des dels anys 70, és que no puc dir que són uns temes de les últimes obres, no. És que Marc Granell ha sigut recorrent en la seva temàtica, des del principi, el vessant existencial i sobretot moral i crític, bastant de crítica social. I, segons diu, estem manipulats pel poder. I nosaltres estem d'acord en això, és a dir, no volem renunciar perquè estem còmodament situats i d'aquesta manera és un revulsiu. I ara l'estil, sí. La tria, la utilització del llenguatge, quin estil utilitza Marc Granell? Sí, l'estil és bastant contundent, bastant directe. Ell sobretot és podem dir un culteranista, si es pot dir aquesta expressió, és a dir, ell va sobretot no ho he dit malament, és conceptista, és el món de les idees, perquè ell utilitza moltes metàfores i sobretot es basa en dicotomies i en les sinestèsies, el món interior i l'exterior, per exemple, la ciutat i la natura, sempre contraposa conceptes perquè la gent capte el seu missatge, o sigui, ell, bàsicament són els conceptes que ell més li interessa. La qüestió formal la deixa a banda. No és que tampoc té alguns poemes amb rima sonant i sobretot a nivell metafòric és molt, molt interessant perquè fa el tema de la mort. Els llibres, per exemple, el títol dels llibres, Material per a una mort meditada, per exemple, Refugi absent, són obres que parlen d'això de Fira desolada. Totes són realment metàfores, són alegories a este món desarrelat i aquest món inhumà que vivim però que podíem canviar, perquè el missatge que dona és que nosaltres podem canviar-lo. La poesia de Marc Granell, Ramon Coto Vaccaro, publicacions de la Universitat Jaume I de Castelló. Ha estat un plaer parlar amb tu i apropar la poesia d'este poeta valencià a la 50a edició de la Fira del Llibre. Moltes gràcies.